13 jornades després, l'handbol Terrassa va tornar a guanyar. Ho va fer dissabte en el derbi vallesà contra el Creu Alta Sabadell, un rival directe en la lluita per la permanència en imposar-se al pavelló de Can Llofresa per 35-27. Dos punts molt importants a falta de 5 partits per acabar la Lliga a la Primera Nacional. El conjunt de Xavi Font va oferir una imatge ben diferent a la del darrer partit a la Roca del Vallès, molt més intens en defensa i amb gran actuació dels seus porters, tot i que en atac els agarencs no van tenir la precisió desitjada en els primers 30 minuts. Tot i així van anar sempre per davant en el marcador amb avantatges de 2 i 3 gols, arribant al descans amb un tempteig de 15-13. Va ser en el segon temps quan l'handbol Terrassa va posar una marxa més, aconseguint ràpides transicions ofensives al contracop i movent amb més agilitat la pilota per acabar deixant enrere un Sabadell que ja no va aixecar el cap i que va arribar a perdre de 10 gols. La gran diferència entre la primera i la segona part ha estat l'encert en els xuts clars. Vull dir, perquè penso que la primera part també hem fet una bona defensa, però hem fallat 6 o 7 xuts claríssims, vull dir que possiblement ens podia haver marcat ja hi ha un major avantatge a la primera part. A la segona part hem estat molt més encertats que a la porteria i ha sigut quan hem pogut marcar les diferències. Amb aquest triomf, el Terrassa supera els arlequinats amb un punt més i s'allunya 4 de les places de descens, posició que ocupa precisament el seu proper rival, el Banyoles, a qui visitarà dissabte. Una victòria en terres gironines pràcticament certificaria la salvació dels de Font.